Aquesta associació va començar l'any 2002, ara ja som una associació que ens tenen en compte, que fa 4 anys, aquest any farà quart, que hem recuperat la festa major, fem el mercat del trasto, fem moltes coses. L'objectiu d'aquesta associació és fomentar la solidaritat i les bones pràctiques entre els veïns, el coneixement, el fer amics, el lluitar contra la soledat, totes aquestes coses que són implícites amb la gent quan es troba en grup i que poquet a poquet anem veient que la gent es comença a conèixer. I tots els que vulguin trobar-nos, ens trobaran aquí a la plaça Cardona, que és on estem ara, al portal número 1, els dimecres de 6 a 7, perquè el que sí és veritat és que necessitem persones que treballin amb nosaltres. Sisplau, veïns, disfruteu molt sempre amb els concerts de gospel i amb tot. Pues, si disfruteu, ajudeu-nos una mica.